Detener grabación de vídeo. Botón. Habla desactivada. Hola família, què tal? Com esteu? Com van les vostres vides? La cançó d'avui i durant uns quants dies, quan us faci vídeos, seran de collita pròpia, perquè també és bonic ensenyar com cadascú des de casa seva fa les cançons. La cançó d'avui és de l'àlbum Coses que passen, de l'any 2009, i és d'aquelles cançons que jo hagués preferit no haver de fer. Seria senyal de que el món és un lloc meravellós on viure i que no hi ha cretins, per dir-ho així, finament, que facin mal als demés sabent-ho i perquè sí. La cançó es diu Me'n faig creus i és un me cago en la puta amb el sistema en general que té aquest món de funcionar. I més o menys fa això. Me'n faig creus que el món estigui del revés, jo no hi pugui fer més que mirar-m'ho i ja està. Me'n faig creus que tot sigui tal com és i jo no hi pugui fer més que conformar-me i ja està. Que hi ha una espècie que està en perill d'extinció. I és que hi ha una espècie, l'espècie humana, està en perill d'extinció. Hem perdut tots els valors, s'hem perdut els respectes, hem perdut tots els faig creus que hi hagi 4 polítics que s'omplin les butxaques amb diners dels demés. Oh, me'n faig creus que encara hi hagi fills de puta que matin a les seves dones sols per sentir-se més homes. I és que hi ha una espècie que està en perill d'extinció. És que hi ha una espècie, l'espècie humana està en perill d'extinció. Hem perdut tots els valors, no sabem on hem d'anar, perdut tots els valors, ens hem perdut els respectes, hem perdut tots el nord. No sabem on hem d'anar, on hem d'anar, on hem d'anar. Habla activada. Detener grabación.